assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble, perquè allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit i tu estaràs despert no tan parit per a dormir, pariren per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. No tot serà, però silenci, perquè diràs. Estimem la llengua, estimem les paraules. Seràs un poble camí. Parles com parles, la fa és teua. T'acompanya i forma part de tu. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. Una més ens trobem ací al nou Pedro Alcázar per commemorar l'entrada del rei Jaume I al Regne de València el 9 d'octubre del 1238. Totes i tots, junts com a escola, junts com a país i junts com a poble valencià, celebrem el nostre naixement com a poble amb festa i alegria. Avui ens confegim en un mosaic viu de festa i història en què el tret d'unió en la nostra llengua, la cultura i allò que ens identifica arreu del món, la música i la literatura en valencià, els nostres jocs populars, la forma en què parlem i la nostra gastronomia. Per això volem reivindicar l'educació en valencià, la nostra llengua, que està ben viva i la qual estimem, i també reivindiquem les tradicions que ens defineixen com a poble. Les xiquetes i els xiquets del nou Pedro Alcázar estimem la nostra terra i tot allò que li dona sentit. Ens hi estim orgullosos i ho cridem als quatre vents. Visca el 9 d'octubre i visca el País Valencià!